Avui fem pollastre a la taronja, que és algo tan senzill com rostir a la cassola quartos de pollastre, cuixes principalment, amb suc de taronja, sumac, vinagre d'arròs i escalunyes. Salpebrem i posem sumac en pols a tots els quartos de pollastre i ara els dorarem ben daurats. Comencem doncs la recepta daurant els quartos de pollastre molt ben daurats per totes bandes. Ara ja hem sofregit les escalunyes, recuperarem el pollastre i mullarem amb el suc de taronja que porta vinagre i una cullerada de farina dissolta. Abans, però, hi posarem una miqueta de rom per aixecar els sucs. I aquí teniu ja el pollastre amb la salsa de taronja. Ara el deixarem coure mitja hora tapat. I després de mitja hora de cocció, aquest és el magnífic aspecte que presenta el pollastre. Si veieu que la salsa us ha quedat massa líquida, podeu retirar el pollastre i reduir la salsa o afegir-hi una cullerada més de farina. I ja ho tenim. Pollastre amb salsa de taronja, pollastre a la taronja.